Hola a tots i totes, professorat, alumnes, famílies de l'ESO, de batxillerat, de cicles formatius, de l'Institut Ferrer i Guàrdia de Sant Joan d'Espí, que feu el lliurament d'Orles. Com a estudiants, finaliseu una etapa que coincideix amb una nova realitat que s'obre a nivell mundial a causa de l'impacte de la pandèmia de la Covid-19 i les conseqüències que ha provocat a nivell sanitari, econòmic i social. Un canvi d'etapa que hem de veure com una oportunitat en la que vosaltres sou els protagonistes i que més que mai necessitarem del vostre esforç i sobretot del vostre talent per reiniciar el món que volem des de la base del coneixement, la ciència i la investigació. Vosaltres aquí a l'Institut Ferrer i Guàrdia heu assolit una bona educació, heu assolit habilitats gràcies a l'esforç del vostre professorat. També a Sant Joan d'Espí, la vostra ciutat, una ciutat amb un bon espai públic, biblioteques, centres cívics, perquè en definitiva tot ajuda en l'educació i nosaltres també aquí us hem volgut acompanyar. Així que us animo a ser protagonistes d'una nova realitat on necessitarem de la millora contínua de la vostra formació i capacitat per transformar la nostra manera de viure, els sistemes productius, l'activitat econòmica, la sostenibilitat, tot amb el sentit més ampli, tot sobre la base de la garantia d'igualtat d'oportunitats per tothom, perquè necessitem de tot el vostre talent i empenta per construir un món millor. Així que moltes felicitats i us desitjo el millor futur. Gràcies i endavant. Hola a tots i totes, soc la Núria Ros, la regidora d'Educació. En primer lloc, les meves salutacions, desitjar-vos que tant vosaltres com les vostres famílies i els vostres amics estigueu bé. Ningú ens imaginàvem que el curs anava a acabar d'aquesta manera, però gràcies al vostre institut, als mestres, podeu tenir una graduació, la vostra graduació, que és ben merescuda i que tan important és per acomiadar una etapa tan important, i a les persones que us han acompanyat, als vostres mestres, als vostres companys i companyes, als vostres amics i amigues, i sobretot recordar tot el que heu viscut durant aquest temps. Estic segura que, encara que sigui una graduació telemàtica, tots i totes esteu ben emocionats, recordant tot el que heu viscut, perquè no ha sigut poc temps, i sobretot l'esforç que heu hagut de fer, alumnes i mestres, que em permetreu aquí que faci un esment als vostres mestres i un reconeixement ben merescut, perquè s'han hagut d'adaptar també en temps rècord a tot el que ha anat passant en una situació tan complicada com aquesta, perquè tots i totes també pugueu acabar el curs de la millor manera possible. Així que des d'aquí, moltíssimes gràcies de tot cor a tots vosaltres. Aquesta situació, per això, també us ha permès aprendre que a la vida ens hem d'anar adaptant a tot allò que passi, no? La vida, com sabeu, com diuen, és tot allò que va passant mentre nosaltres anem planejant, no? Doncs això també ens ha permès aprendre, no? Aspectes com a tenir la ment ben oberta, a reinventar-nos, a ser emprenedors i a tirar endavant amb tot allò que passi. Tot això us ajudarà molt segur en el vostre futur, però també en el vostre present més immediat. Res més, desitjar-vos tota la sort del món i que molt aviat ens puguem retrobar. Una abraçada ben forta. Benvolguts i benvolgudes. Enhorabona a tots aquells i aquelles que avui esteu aquí per celebrar la superació d'una etapa molt important a les vostres vides. Felicitats també a les vostres famílies pel seu suport i felicitats a tot el professorat que ha intervingut en fer possible que aquest curs hagi estat exitós malgrat les adversitats sobtades. Aquest últim trimestre ha estat especialment diferent a qualsevol altre. Cadascú de nosaltres ha hagut d'aprendre a adaptar-se a grans canvis, a viure el present i a enfocar-se en el futur, a ser molt més empàtics amb nosaltres mateixos i amb la resta de persones, a agrair i a valorar. En l'època del Covid voldria contagiar-vos l'esperança, la solidaritat, l'esforç, el treball, la il·lusió, la creativitat, el talent, l'excel·lència i les ganes de viure. Sigueu positius i busqueu la felicitat. Hem intentat en tot moment donar-vos el millor acompanyament, la millor orientació, la millor transmissió de coneixements i valors. Ens fa molta il·lusió formar bons estudiants, però més encara, formar bones persones.
Us desitjo les millors experiències pel futur i molta sort en tot. Recordeu sempre que sou alumnes de l'Institut Francesc Ferrer i Guàrdia. Un petó i molta sort!